El tan demanat centre d'urgències d'atenció primària de Terrassa, el CUAP, no és previst que estigui llest fins al 2027. Perquè sigui una realitat, el ple municipal ha aprovat aquest divendres el primer pas, la cessió dels terrenys al Departament de Salut. Són els 2.200 metres quadrats que hi ha entre el carrer Pau Marçal i Marinel·lo Bosch. Ara el CatSalut ha d'elaborar-ne el projecte, que també inclou un nou CAP i una base del sistema d'emergències mèdiques. Com que tot el procés s'ha d'allargar uns 3 anys, l'Ajuntament ha demanat que mentre l'edifici definitiu no estigui llest, el nou CUAP pugui començar a operar en un altre espai provisionalment habilitat. La Generalitat, però, ho ha descartat. Mentrestant, sí, hem ofert un equipament que, bueno, podria ser un edifici ja acabat, vale, que fos provisional, i a priori ens ho han descartat. Per què ens ho descarten? Pels requeriments tècnics que tindria aquest equipament, però sobretot perquè diuen que altres ciutats que ho han fet ha retardat el CUAP definitiu. L'acord plenari també cedeix altres espais per ampliar CAPs existents, un nou CAP nord al Parc de la República i l'ampliació del CAP sud. El PSC ha estat crític amb el lent calendari d'implementació d'aquests nous equipaments i també amb la gestió del personal de salut. La salut no la faran només els edificis, i si el CatSalut continua amb les polítiques que ha estat seguint fins ara de repartir els mateixos professionals en els CAPs nous que fa, la sanitat continuarà malament a la nostra ciutat. Gràcies. Que el PSC sap millor que ningú que els tràmits urbanístics no són ràpids, sinó que s'acostumen a ser lents. Sap millor que ningú que això trigarà uns anys i sap millor que ningú que igualment sí, és molt important fer els anuncis. Mai abans hi havia hagut cap planificació íntegra de salut d'atenció primària a la ciutat. El ple també ha modificat 8 àmbits més del POUM, entre ells el que ha d'acollir la nova biblioteca del Districte 5, el Pla de Bonaire.